amunt, tots cap amunt, preparatge per a gran eixida en un distància d'esta última prova puntual per al circuit de la Marina que va disputar-se en la jornada d'avui a Berisha. Serà l'última prova puntual, 9 quilòmetres i mig, tindran que completar els participants d'esta última prova puntual del circuit a la Marina que coneix el lugar com és tradicional el circuit d'avui als carrers de Berisha. Yes.
palabras. Ese aplaudimiento era el gran fenómeno que interferís carrera a carrera. Ese vídeo de Denise, disfrutante de la prueba. Y una carrera mesa. Colocando ese vídeo después de la sesión social, de la que pueden poner el feliz de la carrera. Ese vídeo. Buena. Imagínense.